Hola. A veure, ara el següent text és de la Marta Rovira. Diu: som en una situació de conflicte polític i el conflicte polític implica una confrontació, encara que no sigui mai volguda ni voluntària. Hem d'adreçar totes les estratègies possibles. Hem de generar legitimitat interna i internacional. Hem d'assumir el repte de continuar aixecant la bandera del diàleg i la negociació, encara que a l'altra banda no hi hagi ningú. I això no significa renunciar a guanyar, ni renunciar a l'objectiu, ni renunciar a la confrontació, ni a la mobilització, ni al conflicte. Després de la sentència, haurem de passar a una fase de lideratge, de reprendre la iniciativa, tot interpel·lant molta més gent més enllà de l'independentisme. I hem de respondre a través de tres vies: la via institucional, la mobilització popular continuada, la resposta amb missatge internacional. Hem de superar l'àmbit intern perquè és on ens volen tenir lligats l'Estat espanyol. Hem de saber afrontar els debats interns entre nosaltres i generar els espais necessaris de confiança per tallar totes les vies a la repressió. Marta Rovira.